Durant part del 2021 i inicis del 2022, la Diputació ha fet aquest estudi de viabilitat econòmica i urbanística del solar del Casino Popular de Cardedeu. Aquest estudi explica les possibles opcions de què s'hi pot construir el solar i també les modificacions corresponents de plantejament urbanístic. Hem de fer una modificació urbanística per tal de canviar qüestions molt tècniques, no?, de tipus de nom del solar de l'antic casino, i també hem de fer aquesta modificació per tal de poder ampliar els metres quadrats sostre, metre quadrat sol, perquè les habitacions puguin ser una mica més grans i els espais comuns també puguin ser més grans. Aleshores, el que ens han posat sobre la taula són les diferents opcions que ja sabíem, però sí que el que fa la Diputació és acompanyar-te en dir quina és l'opció més viable, més fàcil i més àgil. Amb el projecte sobre la taula ara queda un procés de modificacions que pot trigar ben bé un any. Durant aquest temps, però, s'anirà treballant paral·lelament en si es fa una promoció directa des de l'Ajuntament, una concessió administrativa o una concertació pública o privada.